Molt bé, què tenim aquí? Nosaltres estudiarem la lògica proposicional, que és la lògica més elemental, més bàsica. N'hi ha moltes de lògica, però nosaltres estudiarem la lògica proposicional, que es representa amb el símbol de la lletra L. Molt bé, què té tot llenguatge formal? Doncs en principi tindrà una sintaxi i una semàntica. En què consisteix la sintaxi? Doncs bé, en un vocabulari bàsic, uns símbols bàsics i una gramàtica, unes regles de formació de les expressions, que en aquest cas seran fórmules del nostre llenguatge. I un segon aspecte és la part semàntica, que té a veure amb el significat d'aquest conjunt de símbols. I en aquest cas hi haurà dos elements principals, que un és una assignació, que ja veurem què és, i per l'altra banda, unes condicions de veritat d'uns elements del nostre llenguatge. Però aquests són els dos elements principals que té la lògica proposicional. Primer, una sintaxi, un conjunt de símbols a partir dels quals podem generar expressions, i després una semàntica, un significat d'aquests símbols i de les regles.